Amb Aigües Encantades, de Joan Puig i Ferreter, el grup de teatre Espiral posa punt i final a la 14a edició de la Mostra de Teatre de Valldoreix. La mostra, que ha tingut un gran èxit de públic, ha volgut posar a l'abast de tots els valldoreixencs i valldoreixenques al teatre amateur català. No us enfadeu, home, no us enfadeu. No, prou, vull acabar jo. Qui és ella per dir-me prou? Ja, què passa? La teva filla, el de sempre. No us enfadeu avui. Tu què? Ja ploraves allà dins? No, jo plorar, no. Pues torna a plorar per ella nosaltres. És ella la que ha de plorar. Ara. Pedro, per l'amor de Déu. Em podria fer un balanç d'aquesta 14a edició de la Mostra de Teatre de Valldoreix? Doncs... ha estat molt bé. Tots els grups que han vingut han tingut un nivell altíssim. No sé nosaltres si podem arribar-hi. Ens hem esforçat molt, però la veritat és que el llistó està molt alt. Totes les obres ens han dit coses, ens han bellugat, ens han fet entendre, ens han fet entendre autors que potser no eren massa coneguts, com pot ser el cas de Ionesco, i en definitiva una mostra molt, molt completa i molt ben treballada. Jo penso que el teatre amateur està assumint aquest paper culturalitzant i d'apropar doncs, autors que, sobretot els nostres, els catalans, a vegades es poden oblidar, com a mínim en temporades, en el teatre professional. Dóna el parc, que és bèstia, això! Una vegada vas dir salvatge! Ja no voleu ser, no pas per mi! I no es patés tot a mi al foc! Mai aboneu les cara de vida, o què? Tinc de per favor, mira! No, fugir, anar-se, no vull sentir en aquestes paraules! Fuig, vine, jo! Mare, aturem-ho, si no me'n vaig! Des de la primera mostra, a la d'enguany, la 14a, quina evolució hi ha hagut en el teatre amateur? Jo he notat un nivell, un creixement increïble. Els treballs que ens arriben ara quan convoquem la mostra són cada vegada millors, més aprofundits, més treballats, més seriosos. I jo penso que és això que el teatre amateur s'ha proposat, doncs, treballar per apropar el teatre a tothom. Ara acabo d'arribar i ja on és? Què s'ha fet? L'ha sentit vostè? L'he sentit i és un home de valer. Jo crec que el poble no faria malament en escoltar-lo. A casa de la vila, per exemple, amb tots vostès. Vol dir? És una idea meva. Està aquí, Joan. Què hi ha? Sí, m'ho pensava. Vinc de casa de la vila buscant-te. Gràcies. Vinc. Perquè s'ha presentat a casa de la vila. Va donar-te dos aquí un permís per parlar. Un mig? Sí, ha dit que tornaria més tard. A quina hora? Ho ha dit.